A Balears es registren cada dia 10 intents de suïcidi. Prevenir-lo és l'objectiu de la campanya que s'ha presentat avui. Una campanya que, com veus, es basa en no silenciar aquestes conductes. Segons els experts, parlar-ne és la millor teràpia. Volem omplir les carrers del missatge del suïcidi s'ha de xerrar. És l'estratègia més fiable per prevenir conductes suïcides. Darrere de qualsevol conducta suïcida hi ha un patiment emocional que està tapat per l'estrident que en si són les conductes. Bon dia, i avui també és notícia l'expansió d'un nou assentament irregular a Eivissa. Primer van ser els de Can Roda i Cas Capità Santa Eulària. Ara ha aparegut un nucli d'infrahabitatges de Sant Josep i Bon Aranyó. Els veïns de Can Raspalls, aquí al municipi de Sant Josep, es queixen de la proliferació d'aquest assentament il·legal que després del desallotjament de Can Roba s'ha convertit en un dels més grans de l'illa d'Eivissa. I avui s'ha reprès al Parlament el període ordinari de sessions a la Cambra, un ple marcat per qüestions com la gestió de la dana de mitjan agost a Menorca. Maria Antònia Serra, endavant. Bon dia. Sí, l'oposició considera que se'n va fer una mala gestió i la presidenta del govern, Marga Proens, defensa que el dispositiu d'emergència desplegat a Menorca va funcionar correctament. Ha estat un dels estires i arronses d'un pla en què també s'ha parlat d'educació, de transport públic gratuït i també, com no podia ser d'una altra manera, del pacte entre PP i Vox. L'expansió de la llengua blava que afecta ja Menorca i Mallorca obliga el govern a denegar l'autorització per a fires amb exposició de vaques o ovelles vives. La primera prevista és la subhasta ramadera a Inca, prevista per l'octubre. També podria afectar a la del Camp de Lleó, que se celebra al març. I així ha aparegut el Cristina, avui el seu operador, després de passar gairebé un mes enfonsat des de la dana del passat 14 d'agost a Formentera. El propietari, en Xico, va passar 7 hores a la deriva esperant que el rescatassin. El llaüt era al fons de la mà i els seus amics l'han refutat per fer-li aquesta sorpresa. I aquest que veus és el resultat de la confiscació més gran de drogues sintètiques feta a Espanya gràcies a l'operació Adriàtic, que s'ha centralitzat a Eivissa. La Guàrdia Civil ha exposat els 1.000 quilos d'èxtasi i altres substàncies intervingudes. La xarxa operava arreu d'Europa i han detingut 9 persones. I avui s'ha presentat el Festival de Literatura Expandida de Magaluf. Mercè Valero. Entre el 3 i el 6 d'octubre vindran aquí a Magaluf una trentena d'escriptors, entre els quals s'acaba d'anunciar la presència de la britànica Xena Patel i la també britànica Dolly Alderton. Però hi haurà noms més propers com el trio Carmen Mola o també Carme Riera i Eva Baltasar. Serà la quarta edició d'aquest Festival de Literatura. Com érem antes. Amb música en directe, així s'han acomiadat les festes de Gràcia d'enguany. El Port de Mahó ha acollit una sèrie de concerts amb un estil molt variat que ha posat el punt final a unes festes marcades per la pluja.